Hola a tothom i benvinguts a Fins als Pistons, on us portarem els resums del Dakar Clàssic 2025. Etapa número 6 amb 731 quilòmetres, un tram molt variat, tant amb trams de regularitat com navegació i algun tram de dunes. Escoltem els nostres companys. Hola gent, avui etapa 6, 7 trams. Li tenia por aquesta etapa, la veritat, perquè hi havia 2 tramos de dunes i 2 de navegació, però penso que hem fet la millor etapa, sens dubte, de tot el raid, de tot el Dakar que portem. Ho hem fet molt bé, estic molt orgullós de la feina dins del cotxe. Hem fet un 0 l'últim tram de navegació, molts quilòmetres. Amb les dunes també hem pogut fer-les, tot i que la temperatura del cotxe estava dalt, amb reductora, i ha sigut un espectacle visual, la veritat. I la regularitat, al matí, el primer tramo, hem fet tercers, un tramo molt llarg, de 2 hores i pico, vull dir que estic molt content de com anem ara, com ha anat avui el dia. Bueno, anar millorant dia a dia i ja tocava una etapa així, la veritat, i estar content. Gas. ¿Cómo estamos? 7:30 de la tarde. Hemos salido a las 6:03 de la mañana, sin parar. Ahora estamos haciendo el refueling aquí en el campamento. 13 horas y media de coche. Estamos reventados. Ya lo he dejado en el centro médico porque venía con fiebre y debe tener anginas. Y la verdad es que hoy al principio nos ha ido mal, hemos hecho una cagada importante, pero luego lo hemos conseguido arreglar. No hemos ganado la etapa, pero le hemos recortado un montón de puntos al primero. Estamos a 4 puntos del italiano que va adelante. Entonces, bueno, estamos muy contentos, muy cansados, pero bueno, súper felices. Mañana más, luego contamos cosas. Salud y benzina. Hola a todos, soy Tabata. Bueno, hoy hemos tenido la etapa 6, que es la etapa que después de un día de descanso, que fue ayer. Bueno, hoy tuvimos unos 700 y pico kilómetros, fue una etapa muy bonita, las pistas bastante rápidas. La verdad que me encantó, las navegaciones también muy chulas, me lo pasé súper bien. Y bueno, lo único que tuvimos un problemita, y es que el tanque de combustible se nos fisuró. Íbamos perdiendo gasoil, pero a raudales. Tuvimos que parar en un enlace en el kilómetro 300 y pico a repostar, y repostamos medio tanque. Y nada, y luego con pendientes de poder llegar a Vivac de vuelta. Y bueno, la verdad que en ese sentido pues un poco... a ver si esta noche los mecánicos lo pueden arreglar. Creo que van a vaciar el tanque, lo van a limpiar y van a intentar soldar lo que está roto. Así que espero que mañana sea un mejor día. La verdad que hoy no ha sido malo, simplemente hemos tenido pues ese problema y la verdad que te preocupa, te desanima. Y en general hemos llegado aquí tan tarde, sin haber comido nada en todo el día, más que 2 barritas y una botella de agua, que se te pone el cuerpo fatal. Así que bueno, mañana os contaré más. Un besito a todos, buenas noches. Bona nit, amics de Fins als Pistons. Avui no hem hagut de fer assistències perquè ens hem hagut de fer la nostra pròpia assistència. Amb una corba d'esquerres l'hem fet més oberta del compte, hem enganxat un forat que no tocava, després amb una pedra que no tocava, i la barra de direcció que te clinc. Hem intentat treure-la, no podíem, estava molt enganxada. Hem fet les 1001 per desenganxar-la, no podíem. Total, que el nostre mecànic, que és un MacGyver, ha fet un invent per com tornar-la a recol·locar una mica i almenys poder sortir del tram i poder venir cap al campament. Total, que hem acabat del tram, que ens quedaven uns 20 i pico quilòmetres, amb una roda recta i l'altra mirant a la Virolai, i hem agafat carretera i hem vingut cap al campament, amb una roda recta i l'altra a la Virolai. Però bueno, hem arribat, no ens hem fet mal, que és el més important, i res, ara a reparar-la, fer un repàs general del camió, que no haguem trencat res més amb aquell forat que hem enganxat, i demà se'n tornem-hi. Va, fins demà!
Etapa dura després de la jornada de descans, on els nostres competidors han arrossegat un grapat de punts, però que tot i així els han pogut pujar a dalt de la classificació, ja que la resta de competidors també ho ha tingut molt complicat, tornant en primera posició Carles Santolaya i Jan Rosa. Etapa 7 de 476 quilòmetres, una etapa molt més curta, però que no vol dir menys intensa, amb 3 trams de regularitat molt llarg, on la gestió del temps serà clau per poder recuperar hores de descans. Recordeu de seguir-nos a Fins als Pistons a Instagram per estar alerta a totes les novetats del Dakar. Ens veiem al pròxim resum.